Si el dia és opac i les hores s'entrebanquen mútuament. Els camins s'inverteixen i no van més enllà de l'ampit de pedra seca. Potser llavors hom es pot desentendre del domini dels senyals d'artifici i prova de saber el joc d'ombres i el buit d'entre les pedres. Hi ha túnels que et dicten en el ressò de les teves passes sense os. Segueixes la imatge de sostre baix. A la muralla es pot llegir el grafit d'una burla com un genoll que t'amenaça. Para un moment a prendre alè. Potser no era per aquí? De vegades ens desorientem i busquem un miratge entre seccions del camí. I el miratge resulta que és el camí mateix. Ara que podríem, només hem fet marxa enrere, sempre desfet camí.